Bon dia a tothom. D'entrada, moltes gràcies a tots els ponents i a tots els assistents per ser aquí amb nosaltres, perquè avui fem una primera sessió d'un cicle en el que realment estem molt compromeses des de ja fa temps, però realment molt il·lusionades doncs, de poder encetar aquest cicle en què posem un pont entre la ciència i la direcció pública. En aquesta sessió d'avui tenim la relació entre la política i la ciència, en la que comptem amb l'expertesa del Centre de Comú de Recerca, el Joint Research Center, de la mà de la Comissió Europea, de la mà del David Mayer. L'experiència també de l'Andreu Climent, president de l'Associació Ciència en el Parlament, investigador de l'Institut TACA de la Universitat Politècnica de València, i d'Ismael Peñalope, director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals de la Generalitat de Catalunya. I aquí especialment li volem agrair que sigui aquí amb nosaltres, tenint en compte que en menys de 10 dies a Catalunya tenim eleccions al Parlament i podeu entendre la situació en la que es troba. No? Volem obrir la sessió fent referència al Science for Policy Handbook, que després ens presentarà el David Mayer, atès que dedica tot un capítol en el marc institucional. No? I pensem que això també ens centra i ens pot ajudar a incorporar canvis profunds que s'estan produint, no? Entre la relació a la persona, la recerca, les polítiques públiques, la societat, i que en aquests moments de pandèmia penso que s'han posat doncs, clarament d'evidència i els tenim sobre la taula en el nostre dia a dia. No? Primer, no? Aquests canvis en el món de les polítiques públiques, perquè estem situats en l'entorn VUCA, que ja sabem tots, no? I a més hiperconnectats. No? Estem en un entorn complex d'hiperconnexió i tenim dificultat en trobar aquelles solucions, en veure maneres diferents d'interpretar els reptes que tenim a davant. No? I per tant, aquesta manera de treballar amb recerca i amb aquesta col·laboració penso que ens pot ajudar a tirar endavant en aquest sentit. A més, tenim canvis, no?, en l'entorn del coneixement, que cada vegada doncs, és més fluid i més ric, tenim molt més abast a la informació i el coneixement ja no només està a l'acadèmia. No? Hem de compartir el coneixement de què disposem tots plegats. No? També tenim l'empresa, el coneixement de la indústria, l'administració i també la pròpia societat cada vegada molt més empoderada. No? Després, aquests canvis socials i de la societat que han generat també aquest empoderament també s'emmarca en una falta de confiança, no? També pels trets polítics que hi han hagut arreu, a diferents països, però en aquesta manca de confiança amb l'estament polític. No? Llavors, pensem, no?, que aquest apropament de l'evidència i de la recerca en la presa de decisions i en la definició de les polítiques públiques poden ajudar a incrementar que hi hagi aquest increment de confiança. I finalment, evidentment, la tecnologia. No? La tecnologia ha agafat un paper realment molt potent i molt important en tot el que es mou a nivell social i polític en aquests moments. No? Llavors, remarcar que la Comissió Europea subratlla dues coses. D'una banda, que les organitzacions fan d'engranatge per l'intercanvi de coneixement, no? Tot en aquest entorn en el que ens movem. I d'altra banda, hem de posar a l'abast un desenvolupament d'aquestes competències que són necessàries pel treball col·laboratiu. No? Hem de posar molt èmfasi en aquest sentit. Des de l'escola treballem també a nivell de formació directiva en aquest desenvolupament competencial, però penso que aquest enfoc que li dona a la Comissió Europea penso que també és un gran pas i un ajut en aquesta línia. Sense més, us presento les tres conferències del cicle de sessions que avui parlem de les relacions entre política i ciència. Dijous que ve tindrem la recerca col·laborativa, què ens aporta la recerca col·laborativa i quins reptes ens planteja. I el tercer dijous tindrem teories pràctiques, però sobretot experiències i lliçons apreses, no? Perquè pensem que parlar de lliçons apreses és el que ens apropa més al coneixement i a saber com seguir fluint i tirant endavant. Dir-vos també que avui tenim tres homes a la taula d'avui, però que la igualtat la compensem amb l'última sessió del cicle en què comptem amb tres estupendes dones
I, a més, que el planter d'experts que tenim en aquest cicle de sessions, realment estem supercontentes d'haver aconseguit uns ponents d'aquesta expertesa, perquè realment doncs, ens situen en un molt bon nivell. Sense més, només vull donar les gràcies ara a la Núria Guevara, la cap del Servei de Recerca de l'escola. Seguirà amb una breu presentació per emmarcar doncs, dintre de l'escola com estem treballant en l'àmbit de la recerca, però agrair a tot l'equip de recerca, la Núria, la responsable també de recerca, l'Elvira Riera i la Clara, doncs, que aquesta sessió d'avui tingui resultats i s'hagi pogut fer perquè l'hem preparat, com sabeu, amb molt poc de temps, però realment estem molt contentes d'haver-ho aconseguit. Núria, quan vulguis, gràcies. Bé, moltes gràcies, Eulàlia. Com deia la subdirectora, en els últims 4 anys a l'escola doncs, hem fet un canvi de paradigma en relació amb la promoció que fem de la recerca en matèria d'administració pública i de polítiques públiques. Hem passat d'un enfocament certament tradicional en què doncs, la recerca era feta gairebé en exclusiva per part d'acadèmics, doncs, a implicar-hi progressivament en primer lloc els directius públics i paulatinament també la ciutadania, la societat. Volem fer recerca per la presa de decisions, com ja s'ha dit, vinculada a reptes que realment preocupen a la societat i que tingui doncs, un impacte social i que generi, per tant, un valor públic. La veritat és que hi ha força teoria sobre tot això, s'ha escrit molta literatura, però en realitat no hi ha moltes experiències que s'hagin portat realment a la pràctica, fins i tot a nivell europeu. I en aquest sentit, l'escola va publicar ja el mes de juliol passat unes noves bases d'aquestes subvencions que requereixen doncs, ja que els equips de recerca treballin conjuntament doncs, amb directius públics i, com us deia, amb membres de la societat doncs, per aportar a terme aquests treballs de recerca. Els grups de recerca acadèmics són els responsables de la recerca, són els qui reben el finançament, però ja hi ha un organisme públic doncs, que els acompanya i que fa de mentor institucional per acompanyar aquesta recerca i que arribi a bon port. La convocatòria de recerca 2021 la tenim al forn, està de fet a punt de publicar-se, en principi a partir del 15 de febrer pensem que la podrem publicar, i és per això que hem ofert als acadèmics que vulguin doncs, presentar sol·licituds un mercat de reptes, l'hem anomenat mercat de reptes, on hem inclòs doncs, tota una sèrie de reptes que ens han fet arribar els mateixos directius públics a qui van fer doncs, una crida i ens van fer arribar aquests reptes que ja estan disponibles a la nostra pàgina web. Però bé, som conscients doncs, que calen molts aprenentatges en aquest camí que hem iniciat de la recerca col·laborativa i doncs, per això també estem avui aquí. Cal que ens entenguem en el sentit més literal de la paraula, no? Cal que entre els diferents col·lectius hi hagi un enteniment, cal que ens respectem també, cal que valorem el coneixement mutu i que ens sapiguem doncs, també posar en el lloc de l'altre per arribar a consensos doncs, i poder crear solucions que realment siguin innovadores. És un procés complex, com segurament veurem en les intervencions d'avui, que requereix una actitud oberta i un esforç cognitiu per part de totes les parts. No? És un procés on hi ha en joc també valors ètics i que demana unes competències específiques. No? Per tot això hem volgut organitzar doncs, aquestes sessions per avançar també tots plegats en aquests aprenentatges. No? I ja sense més dilació passo a presentar-vos doncs, els ponents que ens acompanyen avui. Tenim 3 ponents certament magnífics no? i que presentaré breument. David Meh va estudiar Història a la Universitat de Cambridge i treballa a la Comissió Europea des de 1995 i al Centre Comú de Recerca des de 2011. En aquests més de 20 anys de trajectòria europea ha ocupat doncs, diversos càrrecs i ha estat al capdavant de diferents programes. I actualment és el cap de la unitat Knowledge for Policy, Concepts and Methods, que s'ocupa de la recerca, les eines i la formació entorn precisament doncs, a l'ús de l'evidència científica per a les polítiques públiques, la col·laboració, la participació ciutadana i la democràcia deliberativa. No? Li vull agrair no? sempre la seva predisposició per col·laborar amb l'escola. El vam conèixer el 2017 a Tallinn en el marc d'un projecte europeu anomenat Accomplish, no? sobre cocreació en ciències socials i humanitats i també ha col·laborat en la nostra revista European Public Mosaic, concretament en el número 4, amb un article on precisament doncs, ens explicava el model de competències que afavoreixen doncs, que les polítiques públiques es basin en evidències.
D'acord. El següent ponent és Andreu Climent. Andreu Climent és investigador Ramón y Cajal de la Universitat Politècnica de València, amb formació com a enginyer. Està especialitzat en la investigació en electrofisiologia cardíaca, des de teràpies cel·lulars fins al desenvolupament de nous dispositius mèdics. És coautor de més de 40 articles i diverses patents i recentment ha estat premiat amb el Premi Innovador de l'Any de l'Institut Europeu d'Innovació i Tecnologia. A més, des de 2018, és president de l'associació Ciència en el Parlamento, que col·labora amb el Congrés dels Diputats i amb diversos parlaments autonòmics per apropar el món de la ciència i de la política. I finalment, ens acompanya també Ismael Peña López, que és director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals de la Generalitat. És doctor en Societat de la Informació i del Coneixement, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, màster en Ecoauditories i Planificació Empresarial del Medi Ambient i postgrau en Gestió del Coneixement. I amb anterioritat ha estat professor de la Universitat Oberta de Catalunya, per tant té la doble vessant acadèmica i de directiu públic. També ha estat als estudis de Dret i Ciències Polítiques, investigador sènior a Open Evidence i director fellow d'Innovació Oberta de la Fundació Jaume Bofill. Va ser membre fundador i més tard director del Programa de Cooperació i el Desenvolupament de la UOC, on va treballar sobretot en els camps de l'aprenentatge en línia per al desenvolupament i el voluntariat en línia. D'acord? En quant a la dinàmica de la sessió, doncs les tres intervencions vindran a continuació totes seguides i al final hem previst mitja hora doncs, per debat i ja us demanem a partir de ja doncs, que ens envieu les vostres preguntes a través de l'opció Questions and Answers, no a través del xat, sinó d'aquesta opció, veureu una icona que posa Q i A a sota de les vostres pantalles i sobretot que ens indiqueu també, si us plau, a quin ponent us voleu adreçar. La intervenció de David Mer serà en anglès i, per tant, qui vulgui disposar de la traducció simultània doncs ho pot fer a través de la icona de la bola del món, que també teniu a la part de baix de les pantalles, i triar l'opció. En aquest cas posa espanyol o Spanish, però la interpretació serà en català. D'acord? Dono ja, sense més dilació, la paraula a David Mer. David, thank you for accepting our invitation and joining us today, and the floor is yours. Thank you so much for this wonderful opportunity. Let me just get my slides up and running. Thank you for the generous words of introduction, and I would like to congratulate the Catalan School of Administration on this lecture series, this series of talks. I think this is absolutely the right sort of things we need to be talking about at the moment. I think the COVID virus has shown us even more clearly that governments and public administrations desperately need the best possible latest science and research to inform public policy. But I think the crisis has also shown us that this is far from straightforward, how to get it right. So these questions are incredibly important, but very difficult. And what I've heard already, it sounds as though you have many of the right answers as far as we can tell. And I hope we can put together our ideas and find new ways of collaborating in order to bring scientific research and knowledge to the heart of the policy process. In case you don't know who the JERC is, the Joint Research Centre is a strange and unusual organisation, but I think a very valuable one. We are the Science and Knowledge Service of the European Commission. So we have a sort of dual identity. On the one hand, we are a scientific research institute publishing in high-ranking journals. We have important laboratories. We cover pretty much the full range of scientific disciplines, nuclear science, we have nuclear reactors, all the way through to social science. And secondly, we also have this political policy-making side as well. We are not an external agency of the European Commission. We are a full department of the European Commission. So we also sit in policy-making meetings and we get to express our views and opinions as policy and legislation is being developed and proposed. So on the one hand, we sit very firmly in the science and research community and have partnerships with many scientific organizations.
and we are full of great scientists. But on the other hand, we also sit in the policymaking community of the European Union and talk face to face with policymaking colleagues and are at the front line of bringing scientific knowledge into public policy. And the fact that we are able to roam across all the scientific disciplines pretty much, and that we work on pretty much all the policymaking fields of the European Union means we have, I think, a very unique ability to bring together the science from wherever it's needed to bring it to wherever it's needed on the policy side of the fence. So what can we say about how science and policy can meet? And I'm using the frame of what's going on in COVID to talk more generally about these things. So what we can see in COVID is it's really shown that scientific evidence is enormous demand across the spectrum, all sorts of different types of science, economic forecasting, vaccines, behavioral science, epidemiology. And here you can see President von der Leyen with her advisor on COVID, Peter Piot, who is a very well-known scientist in this area. But also, as you can see from this survey, there is quite a bit of disagreement about to what extent have policymakers listened to scientists during this crisis. So there's a lot more science policy interaction going on in the crisis, but is it actually transforming and changing the policy decisions? That's the crucial questions. And these meetings are taking place in many, many different places, of course, both formalized and ad hoc, advisory groups, academies. What we see also, some very interesting fellowship schemes is a powerful way of connecting science and policy. You have formal institutional roles played by science advisors in ministries and to government, the same in parliament, agencies like ourselves, but also national and international research and regulatory agencies, and also, of course, parliamentary hearings. And what are we learning out of this? Well, firstly, absolutely no one size fits all. And the metaphor that we are thinking of in this way is to think of the connection between science and policy not as a mechanism, not as a machine. So let's try and abandon metaphors of machines when we think about science and policy. Let's instead pick up some organic biological metaphors and try and see the relationship between science and policy as an ecosystem and quite a delicate one, where lots of different agencies, lots of different actors inside government, inside research, inside agencies, inside parliaments, they all have a role to play. And instead we need to start conceiving and asking the question of, do we have a healthy and robust ecosystem by which the knowledge gets into policy? So do we have actors both on the government side who know how to ask for the right evidence, to understand it and to use it in political discussions? On the science side, do we have scientists in universities and elsewhere who are interested in the use of their work for policy making and are equipped? And do we have in the middle, do we have knowledge brokers inside government, inside university, inside academies, people who can bring together knowledge from different disciplines and make sense of it for policymakers? That's the crucial thing. So do we also have, if you want to take the metaphor of the ecosystem further, do we have the apex predators? Do we have those crucial actors in any ecosystem whose, if they are not healthy, then the ecosystem will collapse? So what have we learned? Well, we need in COVID, but this applies to so many of the difficult problems we face, we need to bring together different disciplines to address these complex problems. And there is a real challenge to creating interdisciplinary evidence. Everyone talks a wonderful story about how important interdisciplinary working is. Everyone says, yes, this is very important. The reality is still it's not highly valued enough, and we still lack the practical tools to bring together people with very different areas of knowledge to help them understand each other and to synthesize their knowledge.
For our own work, we have brought together 80 plus colleagues across the JLC from very different disciplines to advise on COVID. And that has been a great learning process for us about how to bring together different disciplines. What I think we also need to recognize is that even if we can all agree that bringing research and evidence into policy is important, it is incredibly difficult for some quite fundamental reasons that essentially what science and policy, what research and policy are trying to do is really pretty different. Science is trying to know things, and policymakers and politicians are trying to do things, often with high stakes and in very short timelines, and that we have particularly seen in COVID. And COVID has shown us that we have some challenges in bringing this knowledge together. I mean, the type of challenges, we clearly need to use a lot of modelling in respect of COVID, but the models are no good if the policymakers don't understand how to interpret them correctly. And we've seen this is a bit of a challenge. But also what we've seen is it's very difficult for the politicians and the policymakers to win trust in their decisions on the basis of models or other science if this cannot itself be explained and understood by the science, by the public as well. What are we doing in this area? So we are working very hard to train both scientists, our own scientists, but also scientists around Europe and policymakers. So we've developed a model for the kind of skills that we think scientists need if they are going to be effective at influencing policy. We've developed some training, including some online webinars for that. We are at the moment calling for people to apply for a training the trainers course, and we'd be interested in applications for that. But we're also looking at the demand side. We're also thinking about how can we ensure that policymakers have the skills to ask for the right evidence, to critically appraise it, and to use it effectively. One very, very important conclusion of our work, and you can see more in the report, Understanding Our Political Nature, is that it is a mistake to think that simply adding more science is going to solve fundamental policy problems. That is a category mistake. Science cannot resolve genuine and legitimate disagreements about where the policy should go and the necessary values trade-offs. And we need to recognize and understand that. And what is so important about understanding the role of values and identities and the need to make trade-offs is that not only on their own terms do policymakers need to reconcile different values, preferences, but also as individuals, our values and our preferences, particularly when it comes to political issues where we have convictions, these provide a lens through which we see the science. And therefore, it is always going to be difficult for us to accept science or research which challenges or contradicts our fundamental values and identities. So we're going to need to grapple with the politics. We can't sort of separate these political issues off. And in particular, if we want to make sure that the citizens and the public understand these issues and trust our science and our decisions, we need to address and understand their values and issues of concern. And that is why I'm pleased within my team that we have also a group of people thinking about how we can better engage with citizens, not only on the science, but also the policymakers. And of course, you have some wonderful experience in Catalonia with the Decidim platform and the practical measures that have been taken to engage with citizens. And we're very interested to learn from your experience there. So just to try and wrap this up, science and policy can meet in many different ways, but we need to think about getting that right. So you do need the right group of people. You need diversity of perspectives, both on the science and the policy side.
We do need to invest in having the skills at bringing it together. It's not enough to take good people and put them into a room with some coffee and hope that they will somehow come to a deeper understanding. We need to learn how to do this job. But also, I think we need to be very much aware that you can't expect science or knowledge to solve your underlying political problems where there will be legitimate differences in values. Instead, we need to understand those so that we get the politics right, but also so that we understand how to bring the science into the process. And we have several activities in this field, and we would be delighted to work more closely with you to develop. That's it from me, but happy to take questions. Thank you very much, David, and some interesting ideas that we'll be able to discuss later on, no doubt, with questions from the audience. Ara passem ja a la intervenció de l'Andreu Climent. Li vull agrair molt especialment que sigui avui aquí perquè no li vam donar molt de temps per un canvi d'última hora del programa, però es coneixíem la seva trajectòria i pensàvem que era una figura molt interessant per poder doncs, ser avui aquí. Moltes gràcies. Endavant. Perfecte. Bueno, moltíssimes gràcies a vosaltres i a l'escola per la primera organització d'aquests seminaris, que certament són molt interessants, i després per tot l'esforç que hi feu per apropar el món de la ciència al món de la gestió pública, perquè sense dubte crec que estem tots els que estem així estem convençuts, però crec que és una de les coses més difícils de fer i com ja hem vist del David, és una cosa que encara requereix molt d'esforç, no sols a Catalunya, no sols a Espanya, sinó en general. Jo vaig a parlar un poquet des de la meva perspectiva. Jo sóc un acadèmic, jo em dedico a fer experiments al laboratori, així en un coret. Jo treballo en una àrea d'investigació que tenim sort en que ens funciona bé, tenim molts projectes, però el cert és que sempre ens dona la sensació de que tot el que fem al laboratori rara vegada arriba a millorar el que s'està fent a la societat. I si bé és fàcil identificar i veure, bueno, nosaltres hem desenvolupat un fàrmac, hem desenvolupat un producte, hem desenvolupat alguna cosa que es pot transferir a través d'una empresa, la veritat és que quan un desenvolupa coneixement que pot ser útil per a la gestió pública, no queda gens clar com fer segur que això arribi a la societat. Si un està investigant, en el nostre cas, millores en les gestions dels pacients en cardiologia, o està investigant millores en la gestió de l'energia, com ens assegurem que les persones que prenguin les decisions tinguin a la seva disposició aquesta informació? Bé, és una pregunta molt, molt complexa, però nosaltres, almenys en el meu cas, jo fins al 2018 no tenia la millor idea, però sempre em queixava, com tots, de que no hi havia oportunitats, de que no hi havia forma de posar en marxa. I el que vam fer va ser arrencar una iniciativa que va ser Ciència en el Parlament, tractant de portar a Espanya coses que ja s'estaven fent a altres països. I, efectivament, el 2018 vam tenir l'oportunitat d'organitzar, durant tot l'any vam estar treballant amb els diputats del Congrés dels Diputats, i vam tenir l'oportunitat d'organitzar unes jornades en les quals, dins del Congrés dels Diputats, teníem vora 100 diputats, més de 200 científics, parlant sobre diverses temàtiques que havíem preparat en antelació. Aquesta experiència, que ara trataré de contar un poc més en detall, ens va servir per aprendre molt sobre el que comentava el David, lo difícil que és fer que la gent de la ciència, la gent de la política, parlin. Lo difícil que és estar segur que aquests dos mons s'apropin. I aleshores el que vaig tractar de fer en la sessió d'avui, del que m'han preguntat, és tractar de resumir algunes de les coses que vam aprendre. Una, entraré per les dèficits, quines són les que des del nostre punt de vista més complexes ens has fet que això funcione. Però també vull passar un poquet a les oportunitats que vam veure i a quines són les propostes que nosaltres estem duent endavant, que creiem que poden ser d'utilitat, i una d'aquestes, sense dubte, és molt semblant a la convocatòria que vosaltres esteu preparant. Entrant en els dèficits, jo crec que tots estem d'acord que el primer és la manca d'habilitats per a comunicar-se uns als altres. Científics i polítics probablement som dos dels grups socials més tasca, vull dir, més afaenats i més egocèntrics, més convençuts del que fem està ben fet. Aleshores, és tremendament difícil que aquests dos mons tinguin la capacitat de parlar entre ells. A més, els científics solen treballar en temps llargs, mentre els polítics necessiten respostes el més aviat possible. I en si, aquest és un gran problema. Però no és l'únic. Hi ha una manca d'incentius.
O sigui, què guanya un científic que està tranquil·lament a la universitat o a un centre d'investigació en apropar-se a un polític? En el millor dels casos no li fan cas i en el pitjor damunt ix malparat perquè el tatxen de ser d'un grup o d'un altre grup o és molt difícil aconseguir incentivar els científics. Però també als polítics. Què guanya un polític? Ara, durant el Covid, sembla molt, molt fàcil, no? Quan més informació científica tinguin vostès, millor. Però el cert és que és difícil interpretar molta d'aquesta informació. Aleshores, és difícil que entre totes les fonts d'informació que els arriben als polítics, arreplegar la informació científica funcione bé. D'alguna forma, hem d'aconseguir que hi haguin incentius, que de veritat aquests dos mons guanyen algo apropant-se. Després parlarem un poquet al respecte d'això, però l'aconseguir que hi hagin convocatòries específiques, que hi hagi un sector que se preocupe de que això funcione és necessari. Una altra de les coses que sempre ens passa és la dificultat de que quan tu juntes a polítics i a científics, almenys al nostre país, solem posar-nos a parlar de diners. Quanta política científica, quants diners hem de dedicar a la ciència, n'estem dedicant prou, no n'estem dedicant prou, que és superimportant. Però queda molt lluny de ser el tema del qual la ciència més pot aportar a la política. Aleshores, és fonamental que des del món de la ciència ens preocupem per fer ciència per a la política, o sigui, fins a quin punt la informació científica pot ajudar dins de la gestió política. Un altre dels importants dèficits és el fet de que estem tancats. Quasi sempre, cadascú, de fet, dins de la ciència estem encara més tancats en distintos silos. En el meu tema d'investigació, en la meva àrea d'investigació, jo no conec quins són els problemes dins de les altres àrees i hi ha molt menys quins són els problemes reals que tenen els gestors públics a l'hora de decidir com gestionar la sanitat o a l'hora de decidir com gestionar tants altres temes. Aquest és fàcil d'identificar, però també hi ha un altre problema, que és el fet que moltes vegades, quan volem posar junt al món de la ciència, en el món de la política, agafem i juntem a la directora o director d'un centre amb el polític que mana d'un altre partit. Aquesta comunicació a alt nivell entre silos també fracassa moltes vegades, perquè ni és on està el coneixement ni és on estan les necessitats. D'alguna forma hem d'aconseguir que aquesta comunicació, per supost, estigui en les altes esferes, però també baixi, que hi hagi un empoderament de tota la gestió pública, de totes les parts intermitges i també de tota la ciència, de forma que pugui haver una red, un ecosistema, m'ha agradat molt el que contava el David, perquè és fonamental, hem d'aconseguir que hi hagi suficients actors per a que la cosa funcioni. I això és algo que encara no tenim posat en marxa. Però hi ha oportunitats. O sigui, al cap i a la fi, una de les coses que ara més que mai, però ja des de fa molt de temps sabem, és que si algo ens pot ajudar per als principals reptes de la societat és el coneixement. Aquesta és la llista dels principals reptes que la societat, que l'Organització de Nacions Unides havia identificat a principi de segle que podrien passar. Que quasi la pregunta no és si podrien passar, sinó quan passaran. Si digueu, la tercera és una pandèmia. Ara tots estem convençuts de que la necessitat de la ciència ha d'estar en tota la presa de decisions, però el cert és que en quasi qualsevol d'aquestes temàtiques sols la ciència podrà ajudar-nos a afrontar aquests reptes. Aleshores, per molt difícil que siga de fer, ho hem de fer. Altra cosa, no podrem portar-li assegurar que la societat millori. I com ho fem? No? Així hi ha molts països i moltes societats i cada cultura interpreta la ciència d'una forma distinta. Està clar que al sud d'Europa no tenim entre els nostres referents històrics a grans científiques i científics. Ne tenim algun, però relativament poc. Si un s'apropa a altres països centroeuropeus, inclús nord-europeus, és de veres que entre les seus heroïns i heroïnes històriques apareixen científics i científiques. I això els fa més fàcil entendre que si nosaltres hem pogut dormir bé, si podem anar a comprar menjar, si podem tindre medicines, si quasi qualsevol cosa que fem, per exemple aquest webinari, ho podem fer gràcies a que en algun moment ha hagut ciència i coneixement aportant a la societat. Això, si bé tots ho veiem quasi en qualsevol aspecte de la societat, encara ens costa molt de veure a la gestió pública. Si un mira quins són els procediments per als quals se decideixen les temàtiques als parlaments, o molts dins de moltes altres àrees de la gestió, encara seguim funcionant en els mateixos procediments que teníem fa un segle, o a vegades fa dos o fa tres. I això hi ha que intentar canviar. El com fer-ho és difícil, però bueno, vaig a tractar de contar un poc el que nosaltres hem estat treballant. Nosaltres, com contava, som científics, som un grup de científics que va arrencar aquesta associació a principis del 2018 i el que primer vam fer és analitzar com funcionava en altres països, analitzar quin era
el nivell de comunicació que hi havia entre la ciència i la política als diversos països del món. Hi ha països on està molt avançat, Regne Unit, Holanda, Finlàndia, països on no estem tan avançats. Nosaltres estem a mitja taula, no anem a deixar. En algunes regions d'Espanya, com és Catalunya, ja porteu molts anys en una oficina d'assessorament al Parlament, però, per exemple, és algo que no està encara en el Parlament Nacional i que, si tot va bé, en les properes setmanes o mesos estarà posat en marxa. Nosaltres vam arrencar allà i el cert és que ens vam preocupar des de molt al principi de tractar d'empoderar a tots els grups parlamentaris. Hem tractat de fer tot el possible perquè no sigui una cosa d'una o una altra ideologia. El coneixement científic, les persones tenen totes ideologia, però el coneixement és coneixement. Pot ser útil, el faig servir com el faig servir. Aleshores, el vam posar en marxa. I ens vam posar en contacte en els ecosistemes de comunicació entre ciència i política d'altres països. Això va ser fonamental perquè aconseguirem fer les jornades al 2018 i perquè inclús revistes internacionals, com la revista Nature, es fixaran l'exemple espanyol per a veure com això podria funcionar. Ara mateix a Itàlia, a Portugal, a diversos països americans estan tractant d'adaptar aquest model. En el nostre cas, nosaltres ens vam fixar especialment en el Parlament. Per moltes raons, una és perquè fer-ho tota l'hora és molt difícil, però una és perquè sí creiem que els temps legislatius i els temps científics és possible que s'apropen un poc més que els temps executius amb els temps científics. Resoldre un tema executiu requereix immediatesa, el qual moltes vegades requereix molts recursos i funciona prou bé, però és difícil de fer. En canvi, tractar d'aportar prospectivament al món legislatiu probablement siga algo que la ciència té un paper molt més fonamental. I com fer-ho? Aquí una de les coses fonamentals és tractar d'obrir ponts. A molts països el que funciona, i crec que és algo que en Espanya encara no ho tenim del tot, però a poc va construint-se, és la identificació de les figures del tècnic d'assessorament científic. Són persones amb formació científica o formació en comunicació que es preocupen d'identificar quins són els reptes que els polítics poden plantejar o els gestors poden plantejar i alhora anar a buscar dins de la ciència no dos experts en la matèria, sinó tants experts com sigui possible i tractar de sumar aquesta informació per apropar-ho. Aquestes figures són algo fonamental i crec que deu haver-ne en molts aspectes. Vosaltres a l'escola feu una d'aquestes papers, però deu haver-ne a molts nivells de les administracions perquè de veritat la ciència sàpiga on apropar-se quan tinga un coneixement nou, però també els polítics i els gestors sàpiguen a on apropar-se per a demanar coneixement que puguin necessitar en la seva presa de decisions. Nosaltres això ho vam tractar de posar en marxa i el que hem estat fent és diversos cursos de formació, tant per entendre com funciona l'assessorament científic i la interacció entre ciència i política, com per entendre com funcionen les preses de decisions. Al cap i a la fi és molt fàcil queixar-nos de que no funciona bé la gestió pública, però moltes vegades no entenem les dificultats que té la gestió pública i és molt difícil que des de la ciència puguem ajudar. Tot això es va fer el 2018. És de veres que des d'entonces hem tingut dues eleccions nacionals, una pandèmia i ens està costant, però la cert és que la mesa del Congrés dels Diputats segueix en unanimitat i ja hi ha hagut un acord per a que aquest 2021 tornem a tindre jornades i puguem tornar a juntar els científics i els polítics en reunions grans, en reunions menudes i en diversos events. De fet, les propostes que nosaltres anem endurant davant van en quatre àrees principalment. Una és assegurar-nos que hi haguin reunions formals o informals entre científics i polítics, que es coneguen. No esperem que això solucioni molt, però almenys podrem trobar llenguatges de comunicació que se coneguen. La segona és tractar d'importar sistemes d'emparellament. Conec que al Parlament Europeu se fan, al Parlament Britànic se fan, en el qual tu agafes alguna persona del món de la ciència i te l'emportes uns dies a la regió on es tenen que prendre les decisions i viceversa, la persona de la gestió pública que vagi a un laboratori. Un tercer paquet és tractar de promoure investigació dirigida a reptes polítics. Aquesta és una de les convocatòries que vosaltres esteu portant endavant. Hi ha exemples a altres països, principalment als països nòrdics. Això és com tot, quan més pressupost, més coses se poden fer, però sense dubte és una de les ferramentes més importants per a generar incentius, sobretot en el món de la ciència, però també en el món de la política. El aconseguir que de veritat hi hagi un problema comú i treballin junts durant temps per a fer que la cosa funcioni. I a més, sumar l'assessorament científic. El fet que quan un polític, una política, un gestor, una gestora tingui un dubte, almenys sàpiga a on apropar-se, a qui apropar-se, com identificar qui són les persones que poden ajudar-lo en aquesta temàtica. Això és una de les ferramentes difícils que requereix un ecosistema enorme,
però que a poc hi ha que anar fent créixer, i crec que estem en una situació, tant al nostre país com en general al món, en el qual això ara és més evident que mai per culpa de la pandèmia, però que esperem que no siga sols una moda passagera, sinó que ens donem compte que hem de fer servir la ciència allí on puga ser possible. Això és un poc el que nosaltres hem estat treballant. Som un equip relativament menut. En les properes setmanes arrenquem una campanya nova en el que tractarem de créixer com a equip, i algun dels membres del nostre equip, com el Lorenzo Melchor, se'ns va a Brussel·les, a l'equip del David Mayer, el qual ens apena molt, però també hem de dir que estem molt contents de poder tindre alguna representació espanyola en un òrgan tan important, que ja hi ha diverses, però guanyar representació. I al cap i a la fi, el que fem és treballar des del món de la ciència pensant que la ciència no és més que una de les ferramentes que en la vida tenim, i que si és de veres que ens ha millorat l'esperança de vida, la qualitat de vida, al cap i a la fi l'hem de fer servir en totes les coses que puguem, i una no deixa de ser la gestió pública. Quan més ciència tinguin aquelles persones que prenen les decisions, més probabilitat tindran d'acertar en les seves decisions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andreu. Una presentació molt didàctica i molt, molt interessant, sobretot temes com el tema dels incentius, que nosaltres també hem trobat que és una de les problemàtiques que hi ha. Bé, passem ja doncs, a la presentació de l'Ismael. I de nou, Ismael, agrair-te la teva presència avui aquí, perquè sabem que ha sigut un esforç gran. Moltes gràcies. Endavant. Doncs, com que ha estat un esforç gran, ho pagareu les conseqüències perquè... Creu que en l'aproximació que faré va en la mateixa línia, i crec que diré una cosa molt complementària a el que han dit els dos companys. La meva serà segurament més pràctica i faré una repassada de com ha anat l'aplicació de la ciència en la preparació de les eleccions. No tant des del punt de vista sanitari, la nostra versió és molt més politològica, però sí que vull fer aquesta repassada molt pràctica, molt aterrada, i jo crec que es veurà que el que estàvem el que s'ha dit ara és molt, molt, molt coherent en la visió. La primera, i just arrenca de l'última intervenció, és que si bé és cert que el dirigent públic o el servidor públic pot tenir un cert recolzament, jo trobo que és estrictament necessari que tingui visió científica. Pot o no tenir coneixements. El meu cas és potser extraordinari perquè vinc del món de la ciència i llavors per mi és molt fàcil parlar-ho així, no? Però sí crec que no n'hi ha prou amb que tingui uns bons assessors, sinó que ha de tenir una visió científica. Això no cal que sigui una formació estrictament ni tan sols una experiència, però, per exemple, conèixer què és el mètode científic, saber com és el procediment de com arribem a unes conclusions, el procés del treball de camp, d'una diagnosi, d'unes hipòtesis, de com ho testem. Hi ha diferents disciplines, totes funcionen diferent, per tant, tampoc faré ara un mètode científic que sigui necessàriament igual per tothom, però sí crec que aquesta primera part se li ha d'exigir en el funcionari públic i especialment al directiu públic. Entenc que és una de les opcions que té una escola d'administració pública a aportar això, però també crec que la selecció dels càrrecs hauria de primar això. Ara entraríem en un altre debat sobre com hauria de ser la selecció dels alts càrrecs públics, si hauria de ser, com és ara en molts casos, arbitrària fins a nivells molt, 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 molt baixos, o si hauria de ser molt més professional. Però sí considero que aquest directiu aportés una visió científica, que tingués aquest mètode incorporat, que tingués una certa rutina de recerca, ja sigui perquè ha fet recerca estrictament dita o perquè ha gestionat projectes on s'havia d'incorporar coneixement de diferents bandes, d'aquest ecosistema, conèixer quins són les fonts de coneixement, quins són els mètodes d'aquella disciplina. En el meu cas és més politologia, psicologia social, antropologia, sociologia, en altres casos són d'altres, però conèixer quina és aquesta metodologia, aquestes rutines. I en última instància, i això sé que s'hauria de donar per descomptat, però crec que tenim la prova del nou, per desgràcia massa sovint, que aquest servidor públic o aquest director públic porti la motxilla plena. Portar la motxilla plena vol dir que no aterra en un lloc que és erm, aterra en un entorn que té uns problemes, que ja té unes diagnosis en alguns casos i en altres s'han de fer, i ella ha d'aportar, a més d'aquest mètode científic i aquestes rutines, ha d'aportar proposta. I proposta vol dir, no parlo en sentit estrictament polític o ideològic, sinó ha d'aportar proposta tècnica, proposta d'aplicació. Per tant, la primera part, jo esperaria d'un directiu públic, i ara
me'n vaig a la part de les eleccions, eh? Us he promès que us castigaria amb això. Espero d'un servidor públic que tingui aquesta visió científica, que tingui aquesta rutina de recerca o planificació i, sobretot, que porti un projecte. En el cas de les eleccions, això es va traslladar, en el meu cas personal, des del març, on entra la pandèmia i sabem que tindrem eleccions, en veure què està passant. Un sap com funciona, en aquest cas, un procés electoral, quina normativa hi aplica, quins són els protocols, els procediments, quins actors, la junta electoral, les diferents juntes, els partits, les candidatures, l'administració electoral, aquí també té diferents ramificacions, això és l'estàndard, aquesta motxilla que tu has de portar. No pots arribar a un càrrec no sabent res, sobretot perquè després, quan et canvien les regles del joc, que és quan ve la Covid i et diuen hauràs de fer unes eleccions amb Covid, no pots aprendre de zero. Has d'haver tingut aquesta motxilla, has de tenir, saber quins són els actors que estan marcant l'agenda, quines són les agències internacionals que t'estan dient com impacta això en el teu sector, com impacta en la teva política pública aquesta Covid, com es transforma el que tu havies fet com sempre, i veure quins són aquests punts clau, quins són els actors d'aquest ecosistema que ara es parlava, que haig d'identificar o que ja haig de tenir identificats i com interlocutar amb ells, com documento en obert aquest procés de transformació, de creació de política pública, en aquest cas, compartint les 50 i tantes referències que vam llegir sobre eleccions i Covid, com vam començar a elaborar els protocols, per què vam elaborar aquests protocols, a qui estàvem llegint, què estàvem pensant de cada moment, quines opcions estàvem contrastant. Aquesta primera part, la visió, com incorporem o com activem la visió científica des del moment que un hi entra. Punt número 2, tenir comunitat científica. De nou, aquest ecosistema o les diferents xarxes que també es parlaven a la primera sessió. La comunitat científica, l'ecosistema, el diàleg, no es construeix en el moment que fas la política pública. És impossible, i l'exemple, si voleu, de les eleccions amb la Covid, és palmari. Si tu has de començar a construir la teva comunitat científica o científico-política o político-científica en el moment que inicies la política pública, arribes tard. No, per sort, de vegades, no anem tan de pressa com amb la Covid i tenim temps d'elaborar les coses. Però jo crec que aquest diàleg ha de venir previ. El directiu públic ha de formar part d'aquesta comunitat científica, encara que no sigui científic. Com que sí, té aquesta visió científica, ha d'estar en contacte amb tothom. En el meu cas, jo portava anys, no només perquè vinc d'aquest món, sinó en els 3 anys que he estat a la Generalitat, o gairebé 3 anys, he teixit proactivament i molt conscientment una comunitat en l'àmbit de les eleccions electròniques, o de vot electrònic, de diferents possibilitats de vot, etc etc. I en el moment que hi ha una política pública que s'ha de fer d'urgència, que és les eleccions amb Covid, ja tens aquests nexes establerts, ja tens aquesta confiança mútua i pots entrar en un diàleg. Que, a més, lligant amb quins són els incentius, és molt útil també per la comunitat científica. Tu aportes una diagnosi molt forta, això és el que està passant, aquí és on patirem, aquí és el procediment que teníem establert, no funcionarà, i jo aporto els problemes. La comunitat científica sovint busca quins són els problemes que cal resoldre. Crec que aquest diàleg és molt interessant perquè una gran part del problema que té el científic és com plantejar la hipòtesi o, si voleu, veure què està passant, a partir d'aquí plantejar unes hipòtesis i després testejar-les. Que el servidor públic ajudi a la comunitat científica a dir, mireu, aquest és el problema, la diagnosi va cap aquí, les hipòtesis que estem treballant són aquestes. Jo ja t'he fet la meitat del camí. No te l'he fet a tot, evidentment, però contribueixo a una part de feina molt important que ha de fer el científic i aquí es pot fer útil al servidor públic. I al revés, entrant en aquest debat molt científic, l'altre reverteix. La meva experiència personal ha estat aquesta. Ara no vull dir noms, però jo he treballat en els últims 10 mesos preparant la Covid amb desenes de científics de tots els àmbits i hi ha hagut un diàleg molt ric de la meva banda d'aportar informació de primera mà, si voleu, informació primària, que és la que el científic mai té perquè sempre recorre a secundàries o terciàries. Jo puc abordar aquesta informació primària, puc ajudar a diagnosticar i elaborar hipòtesis i, a canvi, els científics em donen quin ha estat l'històric, quina és la comparativa, el benchmark, la teoria comparada que ja està fent amb altres casos, i refinar les hipòtesis que a mi se'n puguin estar escapant. 3. Com
hi ha d'haver-hi una, que està relacionada amb la primera, una actitud molt receptiva d'aquestes incorporacions o del que aporta el científic. De vegades, una de l'administració es posa a la defensiva perquè sembla que t'estiguin qüestionant. Bueno, a vegades sí que et qüestionen i jo crec que està bé. En la mesura que una ha format part d'un diàleg de nivell tècnica o científic molt alt, els científics sabem que no se t'està qüestionant a tu, sinó que es qüestiona no la persona, no el partit, ni tan sols la institució, sinó que es qüestiona la idea, el producte, la proposta, la política pública. Crec que hem d'arribar a aquest punt de treure del terreny de joc l'actor i posar-hi la cosa, o si voleu que l'actor sigui la cosa, la política pública. I també fer-ho de forma multidisciplinària. Una cosa que això sí, ens costa molt en els acadèmics, que cada cop són més verticals, més especialitzats, i en canvi quan estem a l'administració és tot el contrari, una ha de ser molt, molt, molt plural. Fer aquesta matriu és segurament una feina molt important que ha de fer, en aquest cas, el tècnic de l'administració o el directiu públic. Ser capaç de ser molt multidisciplinar, entendre's amb, insisteixo, en el meu cas, psicòlegs socials, sociòlegs, politòlegs, antropòlegs, en algun cas també epidemiòlegs, estadístics, etc. I veure com pots combinar i pots conjuminar aquest ecosistema al voltant d'això. I llavors, amb aquesta entrada d'informació que t'arriba ingent de fora, fer el contrast d'hipòtesi i convertir això en política pública, en proposta de política pública. De nou, el diàleg aquest, del que està, el que comença a generar fora, i en aquests últims 10 mesos hi ha hagut generació de molt de contingut sobre quin dret ha de prevaldre, si el dret a la democràcia o a la salut, o a la salut i la vida, etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha hagut molt de debat sobre això, però tu l'has de recepcionar, contrastar si aquest debat que hi ha o aquestes hipòtesis que es fan són contrastables i és possible resoldre-les, i en cas que sí, fer l'última part d'aquesta de proposta. I sobretot fer-ho iteratiu i fer aquest retorn en el científic de dir, jo estic rebent això, contrasto per la meva banda i comparo amb tu. Per últim, i aquesta és la part que és més agraïda pel científic i més desagraïda pel polític o pel directiu públic, però jo crec que forma part d'aquesta visió científica del començament i aquest alimentar la comunitat de confiança o aquest ecosistema, és ajudar el científic a fer el retorn. El científic, i es deia ara, no li serveix un policy paper, no li serveix una política molt ben feta, necessita un paper, necessita de vegades una subvenció, necessita de vegades reconeixement, perquè això l'ajuda a altres coses. Jo crec que aquí el polític, el director públic, ha de fer un esforç d'ajudar en el científic que tingui un producte quantificable o reconeixible en el seu entorn. Això va molt de mandra, perquè és un temps molts cops improductiu pel directiu públic, però crec que si mirem a llarg termini, el retorn de la inversió està garantit perquè llavors es genera aquesta relació de confiança amb el científic. Si tu ajudes el científic amb entrevistes, fent uns DAFOs, fent el que sigui, unes etnografies, mil coses, donant aquesta informació primària, això sempre, sempre reverteix. Insisteixo, la meva experiència personal ha estat que tot el temps invertit en, diguem, en perdre el temps amb científics perquè em pregunten coses que a mi no m'ajuden, després reverteix. Entenen en el seu cicle d'informació, entenen en el seu cicle de creació de la recerca, m'informen dels seus papers, me'ls fan arribar, me'ls resumeixen, me'ls donen comentats, i a mi sí que em sistematitza molt i m'ajuda a prendre decisions molt ràpid, que és al final el que jo necessito. Acabaria dient que el cercle es tanca amb l'avaluació de la proposta, que és, en part és això, és aconseguir aquest paper que per al científic l'ajuda a publicar i a tenir les referències que necessita, però que en fer això indirectament, o de vegades molt directament, avalues la teva pròpia política, avalues la teva pròpia actuació o la teva iniciativa i et serveix després per prendre les decisions que vindran després. Jo, si voleu, ho deixem aquí. No sé si voleu que m'allargui més i, si no, obrim a preguntes amb altres companys. Moltes gràcies, Ismael. Molt interessant. Molt interessant també veure aquesta visió d'algú que ha estat, no?, a les dues bandes i molt interessant sentir alguns incentius, no? Sempre ens deien falten incentius, tu n'has anomenat alguns, i també molt interessant la part de quin coneixement podem aportar nosaltres des de dins de les administracions públiques, que també aportem una part del coneixement en aquest procés. Si us sembla, obriríem ja el diàleg entre els tres ponents i les preguntes que hi ha ens han fet els assistents. Conduirà el debat la meva companya Elvira Riera,
la responsable de recerca i publicacions de l'escola, que bé, vull agrair-li molt concretament doncs, la feina intensa de preparació d'aquestes sessions que ha fet en les últimes setmanes, perquè hi ha estat dedicant moltes hores. Endavant, Elvira. Moltes gràcies, Núria. Doncs bé, ha estat un plaer poder organitzar aquestes sessions i un plaer també la resposta que hem tingut de tots els ponents en el moment en què els hem demanat la participació. Jo potser per obrir el torn de debat començaria demanant als ponents si volen fer algun afegit a la seva intervenció, un afegit breu d'un parell de minuts arran de les intervencions dels altres ponents. Després ja donarem pas a tots els assistents. I, per tant, donaria la paraula a David Mer per si vol fer algun comentari arran de les intervencions d'Andreu Climent i d'Ismael Peña. I just was amazed at how complementary what we're saying is. We seem to be so much along the same lines. And what it made me think again is that we think we have two crises going on in the world today. One crisis is a crisis of knowledge. There's a lack of trust in knowledge out there and expertise. And there's also a bit of a crisis going on in democracy, a lack of trust in governments to take the right decisions on our behalf. And what they were saying made me think again that these are not two different crises. This is the same crisis. And it comes about from the fact that we know very, very little as individuals outside our own little world of knowledge and understanding. We don't know very much. Instead, we trust other sources of knowledge. So when we say we know something, we probably don't actually know it because we probably didn't read the papers. Instead, we trust it because this is a paper in a high-ranking journal. This is a professor who is at they've come to the end of their career. And therefore, the concept of trust is at the heart of what we know. And it's at the heart of our democracy in trusting what governments to do. So we need to think very deeply about how to win back trust, both in what we know about the world and what we're going to do about it, which is why the kind of processes that Barcelona and Catalonia are such a leader in opening up the process of building knowledge and opening up the process of government decision-making to listen to the cares and concerns of citizens. That, for me, is the only sure way to rebuild and reinforce trust in knowledge, but also trust in the decisions of government. Moltes gràcies. Andreu, si vols afegir alguna cosa? Bueno, primer dir que m'ha encantat la presentació i he quedat fascinat per la presentació de l'Ismael. Efectivament, no puc estar més d'acord en la necessitat d'aconseguir aquest tipus de dirigent públic que porte un ecosistema darrere de connexió entre el coneixement i la gestió pública. I la pregunta és un poc com fem que això creixca? O sigui, com aconseguim que les persones que arriben a tindre gestió pública, una tasca dins de la gestió pública, no porten aquesta red de casualitat, sinó que siga una necessitat o que siga un ecosistema en el qual aconseguim que quede relativament fàcil fer que un nou coneixement se pugui apropar i no quede tant a expenses de que el gestor públic en concret siga el que busca aquesta red, perquè moltes vegades és difícil de veure com funciona això. Ara, tota experiència de l'Ismael a aquest respecte en seria molt més que benvinguda per tractar de motivar a les institucions científiques, per tractar de motivar a la gent científica a que tracte d'apropar-se. Ismael, si vols respondre. Bueno, com es diuen al RAM, allò, más que una pregunta, tengo un comentario, però arrel just de les dues qüestions que ara es parlaven. Jo crec que, com us traduo això? Crec que el problema que deia el David en general és no és de si tenim millors o pitjors
científics o polítics o el que sigui, sinó que és un tema de confiança i que en part és una qüestió d'avaluació de la gestió pública i de la importància de la cosa pública en la societat. Són dues coses diferents. Per tant, crec que hi ha hagut una devaluació en els últims anys de què vol dir ser un gestor públic, què vol dir organitzar un departament o què vol dir una direcció general, i s'ha primat la ideologia o aquesta part, que és molt necessària també, però que després cal una gerència d'aquesta ideologia de com es baixa. I això també en relació, no només encara endintre, sinó encara enfora, quin és el gran impacte de la gestió pública de l'Estat o de l'aparell de l'Estat en sentit molt ampli. No de l'Estat benestar, sinó de qui fa les lleis, de qui les implementa en la vida. Llavors, en aquest sentit, crec que, i faig les dues respostes al mateix temps, no? Per una banda, crec que s'ha de reavaluar el paper de l'Estat en la societat, especialment en un moment on tant l'Estat com totes les estructures, si voleu, les superestructures que tenim socials estan molt debilitades perquè està canviant el món molt ràpid. I una cosa que podrien fer els científics, crec que és, i ara li torno la pilota, és precisament posar de relleu aquesta qüestió. Entenc que hi ha una recerca bàsica que no pot entrar en aquestes qüestions, però la recerca més aplicada s'hauria de posar molt en referència a qui l'haurà d'implementar. Això és, si voleu, la recerca translacional, o podem posar-li molts diferents noms, no? Però crec que una part important de la recerca més aplicada hauria d'interpel·lar directament i fer aquest acostament de quins són els instruments que hauran d'aplicar la meva recerca, els meus resultats, cap a qui haurà d'implementar-ho. I de retruc, jo crec que això promouria un canvi intern a l'administració que reclamaria uns altres perfils, o si voleu, uns perfils més complets, amb unes competències que ara mateix, com ara deia, no, normalment venen de com d'afegit, no? En canvi de ser el core. Per tant, resumint, reubicar o resituar la importància de la gestió pública i del paper de l'Estat en sentit molt ampli en la societat, i després com interlocuta la ciència en posar de relleu la importància de que això passi, de que aquesta transformació de l'Estat passi. Moltes gràcies. Bé, de fet, l'escola estem en el camí de treballar per fer d'engranatge entre aquests dos mons. I avui doncs, fem un primer pas en aquest sentit, plantejant el debat. Bé, ara sí que ja recolliria les preguntes que ens han fet els assistents i les agruparé per ponents. En primer lloc, tenim preguntes que han arribat per David Mair. Ell les ha respost per escrit la persona que les feia, però igualment ara estaria bé que les compartíssim amb tothom. Una pregunta fa referència a com es pot fer que tot el coneixement, tota la magnitud del coneixement científic disponible estigui a disposició dels decisors públics i dels empleats públics, i què pot fer el Joint Research Center en aquest sentit. I l'altra fa referència a la selecció dels experts. És a dir, és una pregunta que diu: els decisors públics escolten més experts científics que coneixen directament, o els científics als quals donen veu als mitjans de comunicació? Com s'hauria de fer la selecció dels experts? Aquest fa un comentari sobre el perill que hi ha de donar veu a algú que no és prou expert. Per tant, David Mair, ens podria respondre a aquestes consultes? Thanks. I've put some written answers into the chat to these great questions, and I'll try and elaborate a little bit on those. I think one important thing I haven't said in the chat, but to say now, is if you are a researcher, you have to understand that the supply of useful knowledge for policy massively outweighs the demand. We have moved in recent years from a world in which knowledge was very expensive to produce and to distribute to a world in which we have a few clicks, almost the entirety of human knowledge available. So there is a huge mismatch between the supply of science and research that is available and the capacity of policymakers to read it.
their bandwidth is tiny. And therefore, the key question is how can, and by the way, look at it in COVID. I mean, COVID has led to this extraordinary explosion of scientific papers, you know, more in this subject in a very short amount of time than you can possibly imagine. So the key question is how do we filter and extract the key knowledge that is relevant for the decision that is being taken at that particular moment? And this is a skill we are trying to learn in the JSE. We sometimes call it knowledge management, but that's quite a boring term to describe it. But essentially, how can you make sure that you get the right facts at exactly the right time, in the right place, when they are going to be operationally useful for the policymaker? And that means on the one hand, you need to have a very good set of antennae to learn, to know what is going on in the science field, what is important, but you also need to be tuned into the policy debate and identify when is the moment when they are going to need about a fact or need a fact about X or Y. So that is what we are trying to develop in the JRC, is the skills to do that, to get the right facts at the right time in a way that they can be understood and be operational for the decision making. Second thing about how do you choose the experts? Two things. First, you do need to make sure you have the right sort of expertise in terms of disciplines for the problem. At one point in this, I was having a discussion on Twitter and I said, which disciplines are relevant for COVID? And the best answer I got back was all of them. So then the question is, you know, how do you, is that really always the case? And which are more important if you can't fit everyone into the room? And then when you've identified the disciplines important, how do you identify the best expert? And it may not be the best scientist in the room. Does the expert command the respect of the entire discipline? Are they able to fairly represent the differences of opinion with the discipline? But then are they also someone who understands politics and policy making, and can they talk effectively to this? So, and in respect of the final question, I think you have to rely on the scientific processes to identify whether the person is a genuine expert in their field. And I think science is pretty good at that. To get professorships in high-ranking institutions, to be published in high-ranking journals, gives you a pretty good idea of scientific excellence. As to whether the person is trusted within the field and whether they're able to talk to politicians, that's a whole different question, much harder to assess. And above all, I think the cardinal virtue of the whole science policy field is epistemic humility. The people who are best able to work well in this field are the ones who are most conscious of what they don't know as well as of what they know. And therefore, they are best able to bring in other knowledge and also respect the very difficult job politicians have to do. Moltes gràcies. Hi ha una altra pregunta que també l'adreçaríem a David Mer. De fet, hi ha hagut diferents comentaris de diferents persones sobre el com hauríem de definir la figura del directiu públic i que demanen quina és la diferència entre la relació entre la ciència i la política, el que en anglès en diuen politics, i la relació entre la ciència i les polítiques, el que en anglès en diuen policy, no? I aquesta pregunta també l'Ismael la voldrà respondre, veig, però qualsevol dels ponents ens agradaria que la respongués, i començant per David Mers, que crec que això ho tenen teoritzat al Science for Policy Handbook. I think it's important to say that policymaking is itself a very complex ecosystem. The path by which a decision will be taken is a highly complex one. So, of course, politicians are at the apex of that system, and understanding their thinking and how they take decisions is important.
And therefore, you know, whoever is the prime minister or the president, that they have an important role to play. But I think it's a mistake to see only the politicians as the policymakers who matter in the system. All the politicians I have ever worked with are sitting within a complex system of advice and influence in terms of the bureaucracy, writing briefing papers, preparing decisions, in terms of the media ecosystem, in terms of the parliamentary system and the relations with their fellow politicians. And therefore the routes by which the decision may be influenced, by which researchers can bring about influence, are many and varied. And as always, one needs to understand, try and understand a bit the decisions and how they're taken. What is so interesting and fascinating about the modern world is often this ecosystem was entirely hidden from public view. Thanks to Twitter, which is sort of the social network for politics and media, you can begin to see a little bit the web of influence and how ideas travel. So that's one bit of a clue as to who are important players in the system. But one of the things we advise our scientists is try and understand a little bit the decision-making ecosystem. So important stakeholders, their views will clearly count. Important politicians, their views will count. Important bureaucrats who are preparing the decisions, who do they listen to? What sort of things are they reading? And you can begin to understand how these decisions come out and perhaps make sure that your knowledge is known and read by some other parts of the system. Moltes gràcies. Ismael, si volies comentar alguna cosa sobre aquesta pregunta. Si voleu, deixeu-me fer una micro prèvia sobre el procés de decisió pública. Comencem amb una diagnosi, fem una deliberació, que no vol dir necessàriament amb molta gent, però una deliberació de quines són les diferents opcions que tenim sobre la taula. Llavors, negociem aquestes opcions en relació a l'escala de valors que té una societat o un partit polític, que és com convertim, si voleu, la policy o com entra la politics en aquesta policy. Prenem la decisió en funció d'aquestes possibilitats que teníem i aquesta escala de valors i després l'avaluem. Jo crec que és molt important que el científic entri en la part de la deliberació de quines són les opcions i quins fonaments tenen aquestes diferents opcions i s'abstingui d'entrar en la part de negociació o de donar una escala de valors i que s'estingui d'entrar en aquesta part de la negociació o l'escala de valors. La primera part és la definició de quin és l'aparell de policies que pots tenir. La segona part és la politics. Quan el polític rep l'expert, en el científic, com algú que vol fer aportacions de policies, és molt, molt, molt ben rebut, moltíssim, o en general. Quan el polític veu que es fa passar policies per polítics, o al revés, polítics per policies, que aquella persona està més entrant en una escala de valors i no en fonament tècnic d'una qüestió, genera molt de rebuig. I a més, jo crec que és uns i zeros, és radical, no hi ha una escala. O és molt benvingut o genera moltíssim rebuig. Jo crec que és un terme mig. I això empalma amb una de les preguntes que just que contestava el David fa un moment sobre com s'ha d'aproximar, com s'han de relacionar, etc. Jo crec que l'esperit constructiu d'informar o formar el polític és molt ben rebut, de donar-li informació, de donar-li arguments, de donar-li criteris, de donar-li eines, d'ajudar-lo a aprendre a fer aquelles coses, almenys jo personalment, però jo crec que en general és molt, molt ben rebut, però en canvi es veu fins i tot com una impostura el científic que intenta fer aquesta aproximació, però que quan rasques una mica, en realitat està venent una escala de valors, que és molt legítim, però llavors l'ha de fer com a ciutadà o com a societat, no l'ha de fer passar com a expert o com a científic. Jo crec que aquesta línia en general és molt clara i almenys, insisteixo, des de la política es veu ràpidament quina és l'orientació, perquè veus que és el que t'està aportant solucions o punts de vista o contrastos i el que sense fer l'anàlisi que has fet tu de diagnosi, de comparació, etc., t'està dient quina decisió hauries de prendre pràcticament sense fonamentar. No? Jo crec que són una línia que està molt clara
i que els científics també tenen molt clara, encara que de vegades vulguin passar una cosa per l'altra. Molt bé, moltes gràcies. Potser l'Andreu té alguna cosa a afegir des de la seva experiència? No puc estar més d'acord. I a més és una de les coses que tractava d'identificar abans, que crec que des del món de la ciència a vegades no tenim tan clar. Quan un recorda articles que han eixit no fa molt, ustedes mandan però no saben, moltes vegades es dona la sensació de que des de la ciència vulguem substituir la presa de decisions i res més lluny de lo que la ciència pot fer, no perquè vulga o no vulga, si és que no té la capacitat com a ciència. Per supòs, hi ha científics amb molta ideologia d'una o una altra i que creuen que saben fer-ho, però per això estan els polítics, vull dir, pues te presentes com a polític i vaig endavant. Però aconseguir que les persones que facin la tasca d'arreplegar la ciència, identificar els experts, posar les opcions damunt la taula, quan arribi aquest moment s'aparten, o sigui, sàpiguen entendre la frustració de que la decisió no és seva. O sigui, la decisió de la capacitat que té la ciència ha de ser posar les opcions damunt la taula. A poder ser, fer una feina molt gran per a aquestes opcions tinguin confiança. Vull dir, efectivament, tu tens que aconseguir que siguin útils, que estiguin en un mitjà de comunicació que li doni temps a la persona que va prendre la decisió a poder aprendre d'aquesta informació. I a poder ser que és de veres que nosaltres, com bé deia el David, moltes vegades creguem més que sabem. Aleshores, tindre un llaç de confiança en la gent que et dona aquestes opcions probablement facilita que allò arribi. Aleshores, hi ha molta tasca que fer, a més de preparar un informe molt, molt guapet. Però és de veres que tot aquest procés és complex. I moltes vegades els científics creiem que per el mero fet de que sapiguem d'un tema ja sabem automàticament fer tot el procés, que és com dir-li, i vaig a dir-ho, és com si jo me sé una història i automàticament sóc el millor escrivint aquesta història. No, hi ha escriptors i escriptores que ho farien molt millor que jo, encara que jo sàpiga siga qui hagi viscut aquesta història. Aleshores, crec que és fonamental entendre que, i per al que comentava el David, la enorme quantitat d'informació que hi ha ara, la necessària interdisciplinaritat de tota la informació que va arribant i poder digerir això fins a un punt en què siguin opcions en les quals se puga permetre que el debat de la presa de decisions estigui ben informat, requereix moltes qualitats que no necessàriament tenim els científics o que no necessàriament tots els científics tenen i que requereixen buscar gent que tinga moltes vegades capacitats periodístiques però que no estiga preocupada per quin és el titular que hi ha que portar al periòdic, sinó que estiga preocupada que què és el que necessiten els decisors públics perquè aquesta informació els arribi i faig aquesta tasca de preparar-la, o posar-la damunt la taula i amb de ser fer-la el més atractiva possible. I hi ha una tercera pata, i que això no vull oblidar-ho, que és la societat. Moltes vegades, i en això és un diagnòstic que en altres països també hem vist, parlem de polítics o de socis públics i científics i se'ns oblida que les temàtiques moltes vegades no les posen ni uns i els altres, sinó que les posa la societat. Aleshores, d'alguna forma hem de ser capaços d'assegurar-nos que aquesta tercera pata també està implicada en tot el procés. I és algo que no sé molt bé com solucionar, però és una de les coses que crec que també voldria aportar. Molt bé, ens queden 10 minuts. Tenim moltes preguntes i intentaré ara agrupar-les i seleccionar-les. Hi ha diferents comentaris que refereixen a la diferència de les ciències socials entre les ciències socials i les ciències experimentals, quan parlem de ciència. I precisament fa uns dies que parlava amb l'Andreu Climent, ell comentava que els polítics són molt més oberts o veuen molt més clar que necessiten ajuda de les ciències dures, no? És a dir, per exemple, necessiten ajuda de les ciències de la tecnologia, no? o de les ciències experimentals que no pas a les ciències socials que veuen més ideologitzades. Aleshores, hi ha diferents comentaris entre els assistents que fan referència al paper de les ciències socials i com s'encaixen, no? amb aquests valors que hi ha en les polítiques. Potser, Andreu, des de la vostra mateixa experiència, podríeu respondre amb això? Vull sentir l'opinió del David i de l'Ismael, així que vaig a ser molt breu. Sols diré que, efectivament, és molt fàcil mesclar
passa, òbviament, de les ciències socials, però en realitat en qualsevol ciència, en qualsevol disciplina. El que comentava abans, si jo investigo en un tema o jo tinc unes hipòtesis científiques, automàticament vull que aquestes se duguen endavant i són les que jo tinc. Aleshores, moltes vegades fracassem apropant una informació perquè ve condicionada, ja ven la resposta, ja ven la recomanació. Aleshores, les ciències socials, moltes vegades, aquesta és la impressió que dels polítics els arriba, no? És que el que va arribar-me són científics, diguem-me, què tinc que fer, però gent més junt. O sigui, és molt important, i nosaltres el que estem tractant de fer és que les oficines d'assessorament científic estiguin obligades sempre a contactar a mínim unes quantes desenes de científiques i científics en una temàtica per estar segurs que les opcions que hi ha damunt la taula siguin el més plurals possibles. I a partir d'ahir, per supost, totes les persones tenen una ideologia i un grup parlamentari agafarà aquestes opcions d'una forma o d'una altra. Però certament és molt important que a l'hora d'apropar les ciències socials, i totes, en realitat, ens preocupem de que arriben moltes opcions a la taula de la decisió públic. I moltes vegades això no se fa. És de veure que veiem a molts polítics, inclús a molts científics, diuen que m'ha apoyat en aquesta persona. Aquesta persona està molt bé i pot ser molt brillant, però rara vegada va a complir tot l'espectre d'opcions que hi ha al respecte d'aquesta temàtica. Ja vull sentir les opinions dels altres. Sí. David, si vols expressar algun comentari? I'll be quick. A great question. I think it's important to recognize that any science, whether natural or social science, is not value-free. Just because you can reproduce your experiments, all scientists, they chose that career for a particular reason, the topics they decide to research, the way the results are presented and selected, these are all value judgments. So the idea that even if scientific results are replicable and reproducible, this does not mean that science comes from this view from nowhere and is value-free. I think it's certainly true that social science, that the values perspective is even more important simply because society is a multivariate, extremely complex thing, and it's much harder to generalize about society. But what this leads me to is not that we have to forget social science at all. Social science can inevitably help when we are dealing with problems about society. It's just that it's even harder than natural science. And I think perhaps the most helpful way to come into this and bring social science to the table and convince policymakers it's worth listening to social science is through behavioral science and the behavioral sciences. And it's no accident that behavioral science has become a bit en vogue for policymaking. And it's because fundamentally, all public policy is about behavior. It's all about behavior. And therefore, behavioral science is going to be always a fantastically useful part of science for policymakers. Now, behavioral science is difficult and complicated and contested as many other science, but it is interesting. And why it is, I think, so interesting is firstly, because public policy is inevitably always and everywhere dealing with behavior. But secondly, because behavioral science is a social science that has brought the experimental method into its work, there are repeatable experiments. They're difficult, all sorts of questions about internal and external validity. But behavioral science does have repeatable experiments. So that's another strong advantage it has in approaching policymaking. So that's why I think this is often the keystone science that will help connect other forms of social science, but also natural science. And that was why, all other things being equal, I think it's an important thing always to get right when you want to bring science and policy together. Gràcies. Ismael? Jo no tinc molt més a afegir que ara deien l'Andreu i el David. L'exemple, si voleu, de les eleccions o de les eleccions en pandèmia o la pandèmia mateix és paradigmàtic. Més enllà del que diu les ciències dures que deies tu abans, o les biomèdiques de quina és la viabilitat d'una vacuna, si és més fàcil o més difícil transportar-la, refrigerar-la, etcètera. Al final, el secret de la vacunació, més enllà de l'eficiència d'una vacuna, és en quina possibilitat tens econòmica
d'aplicar o de mobilitzar aquesta vacuna, quina és la possibilitat logística, que la gent confiï en el règim de vacunacions, que la gent no es corrompi i se salti el règim de vacunacions. En el cas de les eleccions, els grans problemes que tenim ara són tot, sobretot de confiança, que fan saltar pels aires l'organització. Per tant, no és que la gent no vulgui votar, és que el dispositiu de meses electorals, de les substitucions, etc., és ara mateix un problema de ciència social, no és tant un problema de sanitat, que també, vull dir, aquest ja hi hem començat fa molt de temps, però el que estem combatent ara mateix és com des de les ciències socials s'aconsegueix que la solució de les ciències dures també es pugui aplicar, no? El que deia el David, que tot és comportament en política pública, absolutament tot, no s'aplica en només un pont de formigó que el pots tocar com vulguis, sinó que realment la implementació d'aquesta ciència passa necessàriament pels sedars de moltes disciplines. Llavors, tant com el que deia abans, hem de tenir una visió multidisciplinària i veure com una cosa impacta en l'altra. I aquí segurament hi ha una part de pedagogia que també el dirigent públic ha de fer envers els científics, que són normalment unidisciplinars o molt segmentats, que és que comprenguin que la seva solució científica cohabita o coexisteix amb moltes altres i que és en aquest mix on tindrà èxit, no només per ella mateixa. Moltes gràcies. Sí, sí, tant. Ara hi ha un altre tema que també s'ha anat repetint. Sé que deixo preguntes fora perquè no tenim més temps, però és el tema que em sembla interessant de com es poden establir bons canals de comunicació entre els científics, entenent com a científics acadèmics, i entre les persones que prenen decisions a les administracions. I, per exemple, ens plantegen des del Departament d'Educació que atenen científics que els demanen informació primària de dades educatives i que costa molt d'elaborar aquesta informació. I que el Departament ha elaborat un procediment per atendre aquestes peticions. I pregunten, quin seria el millor mètode, via, canal, perquè el científic també faci un retorn de les evidències a les quals ha arribat i que contribueixi justament a crear aquest ecosistema obert i honest entre científics i gestors polítics? No sé si algú podria respondre aquesta pregunta amb algun consell. Jo, si voleu, molt breument, crec que hi ha un mirall claríssim aquí entre ciència oberta i govern obert. I si no hi ha aquest exercici d'honestedat científica i honestedat política d'interactuar, no passarà. I interactuant no només personalment, sinó que els nostres constructes, si perdoneu el palabra, però que aquell ecosistema que abans parlava l'Andreu, de tot allò que creem que ens representa, un article parla, soc jo que parla en el futur o en el passat o de forma constant, crec que hem d'aconseguir aquest diàleg entre aquests constructes o productes i això passa per ciència oberta i govern obert. Jo no crec que hi hagi molt més secret, no dic que sigui fàcil, però que és això. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Ja anirem tancant la sessió i dono la paraula a l'Eulàlia Pla perquè pugui fer la cloenda. Bé, moltes gràcies a tots. Gràcies als tres ponents per ser-hi. Penso que hem aconseguit l'objectiu que teníem, que era com podíem parlar de com ens hem d'entendre entre la política i la ciència. No, i amb aquestes respostes que heu donat, penso jo, ja m'havia pres notes. No acabes de dir ciència oberta, Ismael. Aquí anem. És amb el que estem treballant des de l'escola. I penso que una mica em sento també responsable, no? com a cap d'aquesta subdirecció en la que tenim la recerca i l'alta formació, la formació dels directius públics, no? Hi ha hagut moltes qüestions també dintre del debat sobre la direcció pública professional. Dir-vos que s'hi està treballant, que evidentment ja va haver-hi tot un treball que es va fer amb un projecte de llei l'any 2015 amb l'anterior legislatura i va entrar al Parlament aquesta llei, però evidentment doncs, el debat està en què sobre el paper s'aguanta, però a la pràctica sembla que ningú la vulgui posar en marxa, perquè però això ens ajudaria molt doncs, arribant en aquesta entesa. No? Però d'entrada penso que el que podem fer és no sé, el que estem fent, no? Fer aquestes accions d'aproximació, parlar d'aquesta entesa i d'aquest compromís i aquesta humilitat amb la que ens hi hem d'aproximar tots plegats i el que dèiem, no? Posar el coneixement a l'abast. Sí que és cert que el Joint Research Center, una de les funcions que té
és polir tot aquest coneixement que hi ha i posar-lo a l'abast d'una manera acurada, que això és molt interessant i ens pot servir perquè també disposem d'accés d'informació i també necessitem doncs, que els directius el puguin tenir força treballat. I després un altre dels punts que estem treballant també és el tema de les competències. No? Precisament tenim un repte al davant que és fer com un diccionari de competències, un manual competencial per veure com podem aproximar no, els directius en aquesta part, però que també conflueixi a la part de l'acadèmia. No? Nosaltres seguim amb el cicle de conferències. Dijous que ve ens parlarem de què ens aporta la recerca col·laborativa i quins reptes ens planteja. I després, l'altre dijous, com passem de la teoria a la pràctica, no? Quines metodologies, quines experiències i quines lliçons apreses tenim. I seguim informant doncs, que nosaltres treballem en aquesta línia. El 15 de febrer traiem una convocatòria d'ajuts a treballs de recerca des de l'escola, en la que posem com a figura principal en aquests processos de recerca, sí que el que ha de demanar la recerca o el que ha de sol·licitar aquest ajut és l'investigador, l'acadèmic, però hem incorporat la figura del mentor institucional. Què vol dir això? Que el repte ha d'estar treballat amb un directiu, amb la direcció pública o amb la unitat competent en aquella matèria. Per això hem fet un mercat de reptes i a la pàgina web de l'escola, l'apartat de recepta, podeu trobar els reptes que se'ns han proposat per part de l'administració des de diferents unitats i amb diferents perspectives, des de les diferents àrees que volem subvencionar, per tal de que posem a l'acadèmia a l'abast reptes que ja han sortit de la pròpia administració. I sense més, moltes gràcies, repeteixo, a tots tres, però Ismael, de veritat que complir avui amb el teu compromís ha sigut per nosaltres un molt important. Gràcies a tots. Moltíssimes gràcies.